Si ja has fet la preinscripció a cicle formatiu de grau superior, has de saber que el procés no s'acaba aquí. Consulta el calendari de tot el procés de preinscripció a preinscripció.gencat.cat. T'informem de les dates més significatives perquè te les apuntis a la teva agenda, que no se't passin. El 23 de juny sortirà la llista de sol·licituds amb la puntuació provisional. Per consultar les llistes provisionals has d'entrar a preinscripciógencat.cat, a l'apartat de cicles formatius i a fes el seguiment de la teva sol·licitud. Per accedir al seguiment de la sol·licitud has de tenir a mà aquests documents perquè te'ls demanaran a l'entrar: el DNI de la persona sol·licitant i el codi de la teva sol·licitud. Un cop dins de la pantalla és important que comprovis si és correcta, la via d'accés per la qual has entrat i la teva nota mitjana. Si trobes qualsevol error, has de saber que tens termini del 23 al 30 de juny per presentar les reclamacions si detectes alguna errada o anomalia en el barem assignat. A la consulta individual trobaràs l'enllaç per presentar-la. El 8 de juliol es publica la llista ordenada i s'elabora la llista de sol·licituds per a l'assignació de places. Per fer aquesta llista, en primer lloc, es té en compte la puntuació de criteris generals, de més a menys, i en cas d'empat, primer la puntuació pel criteri complementari i després el número de desempat. El 16 de juliol ja sabràs si tens plaça assignada, doncs es publica la llista d'alumnes admesos al centre i també la llista d'espera. I toca formalitzar la matrícula del 19 al 23 de juliol, presencialment al centre assignat demanant cita prèvia. El seguiment d'aquesta informació el pots fer a la web de preinscripció.gencat.cat utilitzant l'eina electrònica corresponent. Has de saber que en cas de dubtes o incidències pots contactar amb Serveis Territorials de Barcelona Comarques del Departament d'Educació, al carrer Casp, número 5 de Barcelona, o trucar al telèfon 93 481 60 00.